Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal? Com estan? Comencem un nou capítol del podcast Sons de taverna. Ens toca fer ja el número 43. I, com sempre, amb els col·laboradors habituals, amb les seccions habituals. I la primera, Sons de cançons, perquè ens agrada descobrir les històries que ens porta cada cançó, cada tema de l'Havanera i el cant de taverna. D'això se'n cuida molt bé la Irene López. Irene, endavant, com vulguis. Hola, Joan. Per avui t'he preparat una peça que s'anomena José Miguel. És una havanera alegre, d'origen basc i de retocs evidents. Cada grup que la interpreta ho fa d'una manera diferent, amb variacions a la lletra, però conservant l'essència temàtica de sempre. El nom original d'aquest tema és Havanera del Gúria, però degut al nom que sortia a la tornada, algunes formacions li varen posar aquest nom, José Miguel. Ens la interpreta tot seguit el grup de Havaneres Mestre d'Això, de Vilassar de Mar. Endavant amb aquesta bonica peça. Tiene la fuerza Sansón en la punta del cabello, en la joroba el cabello y en las garras el león, en la cola el tiburón, el cocodrilo. Las mujeres en el moño y yo en la punta del tallo. José Miguel,
Coixe, Miguel, Miguel, coixe, remate-la. Coixe, Miguel, remate-la, chicharruana verde-la. Coixe, Miguel, remate-la, chicharruana. El José Miguel, aquest tema que hem escoltat del grup Mestre d'Aixa avui als Sons de Cançons. I dels Sons de Cançons anem a descobrir el grup que ens ha preparat la Montse Riera. Montse, quin grup ens portes avui? Vinga, endavant. Molt bones, una setmana més aquí a Va de Grups, avui amb el grup Escamarlans de Palau. Aquest grup es va fundar a partir de l'afició dels seus components per la cançó marinera i el cant de taverna. Els seus fundadors procedien d'un grup de cant coral de Palau Solità i Plegamans. Les primeres actuacions van ser a cases particulars, a festes de barri i en actes benèfics. Durant aquesta etapa inicial, diversos components en van formar part temporalment. És el cas d'en Pere Fàbregas, Antonio Torrell, Francesc Villagrosa i Joan Miguel González. El grup es consolidarà amb la incorporació de Lluís González. De l'acordeonista Josep Vila va fer la seva presentació oficial el 12 de maig del 2011 amb el nom Escamarlans de Palau. Després de Cosa Baixa com a cantant, Pere Fàbregas s'incorporà a Agustí Pallejà. Dels iniciadors del grup queden en Josep Castillón. Pel que fa a la discografia, trobem el 2013 el treball Crua Tempesta. Pels components, com ja hem dit, Josep Castillón, Lluís González, Agustí Pagejà i Josep Maria Ferrer. Fins aquí el Va de Grups d'aquesta setmana i us deixo amb la cançó Crua Tempesta. Espero que us agradi i fins la propera setmana.
enorme saó. Ni perfumar la contrada, ni la llengua tallarà, ni amb la pàtria flagelada faran perdre ni un moment la guspira esperançada. Que sóc ullastre nascó Escamarlans de Palau ha estat el grup que ens ha portat a la Montse Riera de Palau Solità i Plegamans amb la cançó que dona títol en l'únic treball discogràfic que tenen fins al moment aquest grup, amb col·laboració del baríton menorquí Lluís Sintes, aquesta crua tempesta. I de Badagrups anem a les Melodies del Mar, una secció que estrenàvem al passat podcast i que continua aquesta setmana amb una nova habanera romàntica, amb una nova habanera d'aquestes que li agraden tant a l'Anna Maria Ester. Anna Maria, què ens tens preparat? En què ens sorprendràs aquesta vegada? Vinga, endavant. Bé, doncs, la cançó que presento avui, Joan, és una de les meves habaneres preferides i més estimades i de les primeres que vaig conèixer, Gavina Bonica. De Gavina Bonica em va agradar especialment la seva melodia dolcíssima, plena de tendresa i melangia. És una de les cançons que em venen a la ment sempre que sento la paraula habanera. Si algú em preguntés què és per mi una habanera, sens dubte diria dues. La Gavina, del mestre Frederic Sirés, i Gavina Bonica. És de lletra molt senzilla, dolça, ingènua. I en aquest aspecte recorda les habaneres clàssiques o antigues. Expressa de manera tendra i commovedora l'espera del veritable amor i l'alegria d'una futura vida al costat de l'enamorat. Tu que vas volant, gavina bonica, de la meda xica a la meda gran, sempre vas mirant a la llunyania si arriba algun dia el galant polit. I tot esperant, penses en el niu que guardi el caliu amorós i ardent quan caigui captiu d'enamorament. La lletra és de Fèlix Graells i la melodia del mestre Ricard Viladesau. L'escoltarem pel grup Els Pirates de Molins de Rei, del seu CD Mostra de l'Havanera Catalana de Palamós de l'any 2002. Una joia de l'havanera catalana per tots vosaltres i en especial per una fidel oient de Sant Joan de les Abadesses, la Carme, que escolta habaneres cada dia i és una, com he dit, fidel seguidora del nostre programa. Gavina Bonica. Tu que vas volant, gavina bonica, de la meda xica a la meda gran, sempre vas mirant en la llunyania si arriba algun dia el galant polit. Que ara cerqui a Imia prop de l'Estartit. I així va rondar gavina bonica de la meda xica, de la meda xica, de la meda gran, de la meda gran, i tot esperant, penses el niu que guardi calí amorós i ardent quan caigui captiu d'enamorament.
s'hi va rondant. Gavina bonica, de la meda xica, de la meda xica, de la meda gran, de la meda gran, i tot esperant, esperant a venir. Que guardia, que li, amorós i arder, quan caigui cap dins d'enamorament. De la meda xica, de la meda xica, de la meda gran, de la meda gran, i tot esperant, esperant, guardi el cali amorós i arder quan caigui cap dins d'enamorament, quan caigui cap dins d'enamorament. Perfecte, preciosa, aquesta gavina bonica, i tant que és una de les havaneres que crec que és preferida per molta i molta gent, i una magnífica interpretació que en fa el grup Els Pirates de Molins de Rei. I anem ja als apunts amb en Gerard Carrión, sempre ens porta temes relacionats amb el món de l'havanera i del cant de taverna. Gerard, vinga, què ens has preparat? Benvolguts seguidors dels Sons de Taverna, com esteu? Esperem que molt bé. Ja sóc aquí una setmana més per oferir-vos un nou apunt d'actualitat d'havaneres i cants de taverna, avui amb un projecte molt interessant que encapçalen el grup Les Anxovetes de Girona. Es tracta d'un dinar, un conte musicat, i alhora un concert teatralitzat. I és que entre diàlegs i cançons, Les Anxovetes expliquen la història de tres germanes que vivien a la muntanya, però enyoraven molt el mar, ja que havien nascut allà. El seu pare era mariner i va morir malauradament en una tempesta mentre pescava. Llavors la mare, plena de tristesa, és quan va decidir que ja no volia saber res més del mar i es van dur les seves tres filles a viure a muntanya, amb el temps decidides a tornar al lloc on pertanyien i fins i tot de fer-se mar endins. Les tres germanes s'acomiaden de la mare i de la muntanya i emprenen un viatge cap al seu lloc d'origen, tot seguint la crida de les ondines, que són les heroïnes protectores de l'aigua, i d'aquesta manera redescobreixen el món de l'havanera i tot allò que l'envolta, les barques, els mocadors blancs, les tavernes, l'avi que van a Cuba, el ron cremat i moltes coses més. Dintre d'aquest espectacle es poden escoltar diverses havaneres i cants de taverna, com per exemple el balset Vell Pescador, Mariner de Terrantins, Vestida de Nit, Mare Vull Ser Pescador, El Peix Enamorat, Tamariu, Des del Llagut Es Veu el Poble Franc, La Xalana, Lola la Tavernera, Allà en l'Havana, Cau d'Orella, El Pirata Joan Torrell Explora Guitarra, La Botiguera, El Viatge, i les clàssiques La Vella Lola i El Meu Avi. Us recordem que el grup Les Anxovetes és un grup d'havaneres cantat íntegrament en femení que es van formar a Girona l'estiu de l'any 2013 i van pujar als escenaris per primera vegada el maig de l'any següent, per tant, de l'any 2014. Al llarg d'aquests primers anys de vida han ofert concerts dins i fora de les fronteres catalanes, participant en les cantades més importants del món de l'havanera, com la 51a Cantada d'Havaneres de Calella de Palafrugell, també la Mostra de l'Havanera Catalana de Palamós, o les cantades de Guecho al País Basc i Dénia a València. També han participat en festivals i esdeveniments musicals rellevants fora del circuit de l'havanera, com l'Smithsonian Folk Life Festival als Estats Units, dintre el marc de l'Aplec Internacional organitzat per Edifolk, el Festival Internacional de Música de Cadaqués, el Festival Portal Blau de l'Escala, el Festival Interludi de Calonge, i també han actuat en escenaris com l'Auditori de Girona o el Palau de la Música Catalana dins el cicle Tardes al Palau. Doncs us recomanem molt aquest espectacle infantil per més informació, i si algú està interessat en contactar amb Les Anxovetes, ho podeu fer entrant a la seva pàgina web www.lesanxovetes.cat.
www.lesanxuetes.cat. També les podeu buscar a través del Facebook, el Twitter, l'Instagram, i també tenen un canal de YouTube. Doncs esperem que us hagi agradat aquest apunt pel que fa a l'actualitat dels Sons de Taverna. Nosaltres hi tornarem amb més continguts la setmana vinent. Ah, us deixem escoltant una peça amb les Anxovetes, una peça preciosa. Des de Llagut es veu el Poble Franc, un poema de Josep Maria de Sagarra i la música d'Antoni Sobirana amb el grup Les Anxovetes. Que vagi bé fins la setmana vinent i, sobretot, cuidem-nos. A reveure. Des de Llagut es veu el Poble Franc, ara que el sol hi bat de cara. Es veu el poble tot pintat de blanc, ara que el sol no el desempara. I darrere el pujol fet de graons, vestit de vinya retallada i neta. El poble ran de blau, la vinya al fons, i el cel un xiscle d'oreneta. Des de Llagut es veu tot petitet, els mariners són com un cap d'agulla, la campana sospira molt baixet i cada cep sembla una fulla. Poble estirat a vora de la mar, cada ratlla fina que te la menges amb un sol esquart i et cap sencera dintre de la nina. Blanc fistonet amunt del blau marí, esmortuint la gresca i la baralla, et sento més a prop i des d'aquí, des del Llagut cavalla. Veig a tu i penso en tu només. El blau i el blanc m'han esborrat les penes. Des de Llagut encara t'estimo més i em lligues més les venes. Des de Llagut, que té un si d'atzar, un si és de recança. Les coses vistes des del mar, quina mena de mel i d'enyorança. En Gerard, que avui ens ha parlat d'aquest espectacle Ondina de les Anxovetes, que també s'ha llançat en el món de fer espectacles. Fins ara això era patrimoni dels Portbó, que els que s'atrevien a fer aquest tipus d'espectacles. Ara doncs està molt i molt bé que les Anxovetes també facin aquest pas endavant, i esperem que no sigui l'únic grup d'havaneres que ho faci i que hi hagi més grups que s'animin. I com no, acompanyat amb aquest tema, des de Llagut es veu el Poble Franc, de Josep Maria de Sagarra, un poema de Josep Maria de Sagarra que en Toni Sobirana en va fer una música excel·lent. I amb tot això ens toca anar a navegar, a navegar a mar oberta amb el nostre almirall Lluís Armengol, que com sempre ens té ja la nau preparada, i anem a veure cap allà on ens farà navegar. Lluís, timó i avante. Trobem infinitat de versions amb lletres diferents de la cançó que escoltarem avui dins de Navegant a mar oberta. En funció de l'artista, com dic, la lletra i la música a vegades no tenen res a veure l'una amb l'altra. Tu és una peça musical escrita per a piano per Eduardo Sánchez de Fuentes el 1892 a la casa de Marta Abreu, esposa de Lluís Esteves, que va ser primer vicepresident de la República de Cuba en 1902. La lletra la va escriure amb posterioritat el seu germà Fernando Sánchez de Fuentes. La versió que nosaltres escoltarem avui de Tu, també coneguda com a Tecla, és la que el grup ja desaparegut Cubacán, amb la Neus Mar al capdavant, ens interpreta. Thank you.
sagrado, guarda tu corazón. El claro cielo su alegría te dio, y en tus miradas ha confundido Dios. De tus ojos la noche y la luz, de los rayos del sol. La palma que en el bosque se mece gentil, tu sueño arrulló, y un beso de la brisa al morir de la tarde te despertó. La palma que en el bosque se mece gentil, tu sueño arrulló, al morir de la tarde te despertó. Dulce es la caña, pero más lo es tu voz, que la amargura quita del corazón. Y al contemplarte suspira mi laúd, bendiciéndote hermosa sin porque Cuba eres tú. Dulce es la caña, pero más lo es tu voz, que la amargura quita del corazón. Y al contemplarte suspira mi laúd, bendiciéndote hermosa sin par, porque Cuba eres tú, bendiciéndote hermosa sin par, porque Cuba eres tú. I el nostre almirall, en Lluís Armengol, que ens ha fet navegar per Mar Oberta amb un tema de comiat, almenys allà, a Cuba és una cançó de comiat, aquest tu, interpretat per Cubacant, amb l'excel·lent veu de la Neus Mar, l'acompanyament de la guitarra de Càstor Pérez i, com no, la percussió amb Enric Canada. I ja per acabar, anem amb l'agenda i els records de cantades que ens porta la Maria José Bultó. Maria José, endavant, com vulguis. Hola, amants de les habaneres. Avui crec que ja seran els últims apunts de l'agenda del 2020. Per si hi hagués algun canvi, podeu consultar l'agenda a la web Sons de Cau d'Orella, a la web Associació Amics de les Habaneres, al meu Facebook i als meus blogs actualitzats diàriament. A la província de Barcelona, avui divendres, dia 11 de desembre, a les 7 de la tarda, podrem gaudir amb barca de mitjana a Premià de Mar. Demà dissabte, dia 12, a les 7 del vespre, Roca Grossa està a Montgat. I a la província de Tarragona, les veus de Reus, demà dissabte, dia 12, estaran a les 6 de la tarda a l'Auditori Teatre Sala de Santa Llúcia i a 7:45 del vespre, al Centre Amics de Reus, de la ciutat de Reus. Tenim la possibilitat d'escoltar per internet Ràdio Habanera 24 hores de Cant de Taverna. I els programes d'habaneres de ràdio són Ràdio Estel, tots els dissabtes de 9 a 10, Habaneres a peu de muralla. Reposició de programes de Ràdio Montblanc, realitzat per Pere Domènech, Gerard Moreno i Jordi Margalef, components del grup Habana Vieja. L'últim dissabte de cada mes, Sons de la Terra amb Gerard Carrión. Aquí podeu fer peticions deixant missatge al 93 409 27 77. La Xefla, Lluís Armengol i Irene López. A Ràdio Mataró els diumenges d'una a dos del migdia i dilluns a les 6 del dematí. I a Ràdio Palafrugell els diumenges de 10 a 11 del matí.
dimarts a les 2 de la matinada i dijous a les 9 del vespre. La taverna, Ràdio Blanes amb Ramon Soto, dijous de 3 a 4 del migdia i diumenges d'11 a 12 del matí. Sons a cau d'orella, amb Joan Brugués de Ràdio L'Escala, els matins dels dissabtes de 10 a 11 i diumenges d'11 a 12. Seguim amb els records i agraïment a l'Ajuntament de Castelldefels, que va tirar endavant la Festa Major d'hivern, i el dilluns dia 7 de desembre al vespre, el Teatre Plaza, prèvia reserva gratuïta per internet, controla l'entrar i aforament amb distància, el grup Serra de Marina va cantar Vell pescador, mi madre fue una mulata, el llop de mar salió de Jamaica, tornaré, la novia del pescador, vestida de nit, mariner de terra endins, el capità, la balada d'en Lucas, Habaneres de Càdiz, la rosa del port, tornada a Menorca, la barca xica, mare vull ser pescador, Lola la tavernera, el canó de Palamós, pescador de paella, la gavina, timoner de Ferran, el meu avi la vella Lola i que tinguem sort. Del mateix dia podríem escoltar un tastet de timoner de Ferran del seu nou CD, Cop de timó. Ella ha plegat per mi sol, sempre en seré tots els bons. Un cop la vida i el rol, altre el senyor i les dones, fan que arrencava el patró i que han baixat tot l'esquerra, trobant un cor de timó, m'han trencat les carreres. Timó, estigues a rendre i no morís la coberta. Timoner, estigues a rendre amb la vista ben oberta. Tinc una vida de tu, mestressa de barca fina, ja no sóc pura de llum, ara sóc cap de sardina. Perquè em fa moure la barca, la mare em gruixa la barca, des que m'han fet caminar, la vida sempre no parla. I el dissabte, dia 5, al vespre, al parc de la Serp de l'Hospitalet de Llobregat, amb les mesures del Covid-19 a l'entrada, control de temperatura, nom i telèfon, les cadires amb la distància necessària. Allí el grup Les Anxovetes van cantar La Xalana. Des del llagut es veu el poble franc, el canó de Palamós, la barca xica, a mar oberta, ulls verds, Habaneres de Càdiz, la botiguera, el meu avi, el capità, vestida de nit, Lola la tavernera, mare vull ser pescador, de anxoes me queden tres, mariner de terra endins, Girona m'enamora i salió de Jamaica. Agraïments a l'Ajuntament i sobretot al grup per resistir el fred que feia i per donar una mica de ritme d'aquest dia podríem escoltar un tastet del canó de Palamós. Per acabar, com sempre, el desig de molta salut per a tots per poder retrobar-nos a la propera.